L'Ajuntament de Cambrils ha presentat una nova marca per identificar totes aquelles accions que tinguin una vinculació amb els objectius de desenvolupament sostenible i l'Agenda 2030. Es tracta de Cambrils Qualitat Ambiental, un segell que anirà acompanyat d'una campanya de conscienciació i sensibilització a tots els nivells, tant dins de la gestió diària de l'administració pública i les seves accions, com també incidir en el dia a dia de la població cambrilenca, intentant reduir, sobretot, l'incivisme i potenciant la seva sensibilització amb el medi ambient. És una campanya que veureu que a nivell d'imatge és imatge de Cambrils, de diferents sectors, imatge que ens apropa, que ens consciencia directament, que s'adreça a les persones en concret, als cambrilencs, perquè parlem de civisme en molts dels casos. Allò és que a vegades ho deixem només en el terreny de les escoles, en el terreny educatiu. Ah, els nens, sí, els nens se faran grans, però es faran grans dintre de 20 anys. I si no corregim a temps, es va juntant tot, lo dels nens, lo dels adults i lo dels altres, no? Llavors jo crec que ha de ser integral. La campanya, impulsada conjuntament entre el consistori cambrilenc i SECOMSA, comptarà també amb sessions formatives tant als treballadors municipals com a diferents entitats econòmiques i culturals del municipi, amb la intenció d'identificar tots aquells projectes que puguin encabir-se en la mateixa campanya. La marca Cambrils Qualitat Ambiental serà visible a través de banderoles, identificatius, en comerços, retolació de vehicles elèctrics o híbrids del mateix ajuntament i també altre material divers.